El Club Patí l'Aldea segueix augmentant el seu palmarès. Dissabte, el Club del Baix Ebre va guanyar el Campionat de Catalunya de Grup Xous Petits. Amb la nova coreografia, parla amb les de l'Aldea recuperant el títol que havien guanyat el 2019 a Reus. En una competició de gran nivell, l'Aldea s'ha imposat en una renyida lluita amb el CPA Tona, que amb Gravity ha obtingut la mateixa puntuació, 82,7. Bueno, simplement l'any passat portàvem un equip nou, no? I al final se nota, vam fer un canvi generacional. Jo porto molts anys competint, però moltes que havíem competit els anys anteriors ho van deixar, i al final pues, costa, no?, trobar totes la mateixa direcció, treballar en equip, i pues, aquest any ja ens coneixem totes molt bé, treballem tots en el mateix objectiu, i la veritat és que de moment els resultats, pues, millor impossible. El grup dirigit per Manel Villarroya, que l'any passat s'havia quedat fora del podi al pavelló Barris Nord de Lleida, ha guanyat el títol pel sistema de desempat White, que premia les victòries dels jutges. Sí, la veritat és que és molt just, no? I un honor estar en empat en uns equips que realment nosaltres considerem uns equips molt forts. I bueno, veníem d'una temporada molt dura, no? Ha sigut molt difícil poder trobar hores de pista. En tot la pandèmia hem intentat tots ser molt responsables i al final pues, hem posat totes les ganes i hem pogut defensar el treball fet de la millor manera possible. El Matadepera de Llorenç Álvarez, defensor del títol amb Salem, acaba tercer i ha completat el podi. La quarta plaça final ha estat per al Massanet amb The End.